La mar. Ai, que buscarem a la mar. Això és la bahia de Palma, això. I per què buscarem a la mar? A la mar perquè mos tinc que caure. Perquè... Ja. Ah! Perquè ja estem en els núvols! Ja estem en els núvols, ja? Capi! Me parece a mí que la Terra és redona. Sí? Mira! Quant de núvols! Núvols! Uau, encara més amat! A veure si l'avió cau damunt d'aquest barco. Ja estem per dalt dels núvols, ja? Claro. A ver si veremos a Mira. Jesús ahora. Ahora sí que veremos a Jesús. A ver si se cago.